Aprofite aquest parèntesi que s'ha creat entre els núvols perquè al meu país la pluja no sap ploure. O plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és la catàstrofe. Qui ensenyarà la pluja a escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure. Bé que ho deia el nostre cantautor de capçalera, el Xic de Xàtiva, i cada tardor assistim a algun episodi d'aquesta mateixa factura. Al nostre País Valencià sabem de riuades i de pluges estacionals. També sabem, i molt que ens dol, de les trapisondes dels nostres polítics conservadors, dels seus nyaps i de la seva necessitat d'involució en lo social, cultural i econòmic. Per això podríem dir que al meu país els polítics de dreta no fan ni una gestió neta.